Mendeley ens permet organitzar les referències que fem servir per als nostres treballs. Com veiem, a la part central apareixen llistades totes les nostres referències. Per a organitzar-les, disposem d'aquesta part de la finestra anomenada My Library. Aquí podem crear noves carpetes per desar-hi els documents. Les referències poden estar en més d'una carpeta, la qual cosa és molt útil, perquè potser fem servir el mateix document per a diversos treballs. Posem un exemple. Imaginem que volem moure l'article de Lluís Anglada i Ernest Abadal, que és la ciència abierta, a la carpeta d'accés obert. Només cal que seleccionem aquesta referència i amb el botó esquerre del ratolí la movem a la carpeta desitjada. La referència quedarà tant a la carpeta original, en aquest cas All Documents, com també a la carpeta on l'haguem mogut, en aquest cas Accés obert. Per a crear una nova carpeta, només cal que cliquem a l'opció Create Folder i introduïm el nom que li volem donar a la carpeta. Sempre que creem una nova carpeta a Mendeley, recordem de fer clic a l'opció Sync. Això permetrà sincronitzar la versió d'escriptori de Mendeley amb la versió web. A Mendeley és molt fàcil cercar les nostres referències. Podem fer-ho a través del camp de cerca del marge superior dret, que ens permetrà cercar per autor, títol, nom de publicació, any i notes, o bé aplicant les opcions de filtre del marge inferior esquerre. Els llistats de referències de cadascuna de les carpetes es poden ordenar per autor, títol, any, publicació i data d'incorporació a la nostra biblioteca de Mendeley.